Igualada ja està de festa major i Canal Taronja Anoia també. Engeguem el primer dels programes especials que oferirem cada dia. Hem passejat pels carrers del centre de la ciutat a primera hora del matí per veure com han quedat engalanats i preparats ja a punt per rebre el gruix d'activitats que hi ha programades. Hem entrevistat el regidor de promoció cultural, Pere Camps, i hem seguit els participants de la cursa del Trofeu Ciutat d'Igualada d'Orientació. Comencem aquesta programació especial a Canal Taronja Anoia dedicada a la Festa Major d'Igualada, on seguirem de ben a prop totes les activitats que s'han preparat durant aquesta setmana de festa. I ara mateix ens trobem amb en Pere Camps, regidor de promoció cultural de l'Ajuntament d'Igualada. Pere, trobem 150 actes per aquesta festa. L'objectiu és que tothom pugui trobar el seu espai aquesta setmana? Sí, sí, sí. La Festa Major d'Igualada, doncs, l'Ajuntament doncs, representa que l'organitza, però qui la fa realment doncs, són les associacions, començant doncs, per totes, no les vull dir, però doncs, els portadors d'imatgeria de sota, la festa i la collonada, els moixiganguers, és un ventall de colors, de persones, d'emocions, per totes les edats, des dels avis que estan a l'asil fins als nanos petits que tindran també les seves actuacions. És per tothom. I parlant de com heu preparat aquesta festa major, des de quan hi està treballant? Doncs des de l'endemà. Penso que algun contracte de per exemple, la copla de l'orquestra que vindrà, la principal de la Bisbal, es va fer l'endemà mateix, perquè doncs, són actuacions que estan molt buscades pel mes d'agost i ja hi comencem a pensar, jo diria que hi ha alguna cosa pensada ja per l'any que ve, vull dir, sempre es va, tot l'any hi estem treballant. Molt bé, doncs. I parlant de novetats, aquest any tenim el 75è aniversari dels gegants de la ciutat i a més es presenten els petits gegants. Com serà això? Doncs mira, serà que els gegants de la ciutat fan 75 anys aquest any. L'any passat ja vam fer una recuperació de com eren originalment, molt ben feta per aquests creadors de Navarra. I s'han trobat tan guapos que mira, que al cap d'un any apareixen doncs, els petits gegants
de la ciutat, que és una còpia exacta a escala, però sobretot és una manera de que hi hagi un ventall d'edat, que ja és l'adolescència dels 12 als 16, per exemple, que doncs, ja no poden portar ni nans ni capgrossos, però tampoc poden portar els grans. I llavors serà que aquesta serà una mena de cantero, de pedrera per canalla, perquè tinc continuïtat. Els pares ja no els acompanyaran, perquè els nanos seran adolescents amb l'estímul de portar doncs, aquests petits gegants que són espectaculars. I la música seguirà sent un dels plats forts? Com intenteu barrejar, diguem, el més tradicional amb el més modern? Doncs mira, ho barregem posant-hi de tot, perquè doncs, tenim des de flamenc pur, el claustre de l'Escola Pia, passant per xarango i al mig la Marina Rossell, una gran cantant sagrada, consagrada de tot el món que la coneix. Seguim una mica la línia que vam començar de grans autores de música, com van ser la Maria Mar Bonet, l'any passat la Maite Martín i aquest any doncs, la Marina Rossell, que crea doncs, un clima i un espectacle d'una gran riquesa. Jo diria que també pot ser una novetat per a la gent jove. La gent jove, jo que sé, de 15 a 30 anys, el xarango, el coneix, l'han vist i no sé què, però qui vulgui alguna cosa especial, qui vulgui doncs, un recolliment de bona música, bones vibracions, també tindrà l'oportunitat, una hora abans de que comenci el xarango, d'escoltar la Marina Rossell. I després, no cal dir-ho, ve la Gloria Graham, ve el REC, RRRS Festival, que gestiona l'associació La Maca i Gest, doncs es porten la música de Barraques i doncs amb una gran programació, ja ho veureu. Com, bueno, tindrem de tot, no? Per tots els gustos. Sí, sí, sí. I d'altra banda, per segon any consecutiu, torneu a comptar amb els alumnes de l'Escola d'Art i disseny Gaspar Camps per elaborar el cartell de la festa. Com ha estat? Per què? Per quin motiu seguiu doncs, comptant amb la seva participació? Perquè doncs, és un treball molt interessant i així també és participatiu i doncs, un equip de disseny d'il·lustradors de Barcelona, l'Enric Jardí, doncs, han fet un workshop de 8 a 8, 12 hores a la Adoberia Vella amb alumnes de l'escola Gaspar, de la Gaspar Camps, i també doncs, amb exalumnes. I és una manera de donar i reconèixer l'estímul de l'equip de disseny i grans dissenyadors que tenim aquesta ciutat. I parlant del pregó, aquest any es titula Pregroc. Sabem que és divendres, però ens podria avançar alguna cosa? Sí, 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 us avançaré i en tenim moltes ganes, perquè el pregroc ja dona una pista de la sublimació que vol dir de que algú doncs, diferent serà. No serà un pregó, sinó que serà el pregroc. I serà un pregroc perquè hem de tindre en compte que és la primera festa major doncs, una mica excepcional, amb temps excepcional, amb persones doncs, a les presons i a l'exili, i doncs, tenim el goig i l'honor de que doncs, el conseller de Cultura que està a l'exili ens farà el pregó d'aquest any. I per nosaltres doncs, també volem donar aquest reconeixement d'aquest moment tan especial que està vivint doncs, el país. I Igualada, doncs, a part de que la Festa Major és festa, és diversió, hi ha cultura, hi ha esport, doncs també volem que hi hagi aquesta nota de color groc que vol dir aquest reconeixement de la situació tan excepcional que estem vivint. I ja per últim, quins actes, encara que és difícil, no? Però quins actes no es podrà perdre Pere Camps aquí a Igualada? Quins ens recomanaries dins de tots el ventall que hi ha? Doncs mira, jo és que en tinc tants que jo quasi que no puc dir quins. El que sí sé és que tinc molta feina d'anar d'un cantó a l'altre i procuraré doncs, treure el nas a tot arreu on pugui. Recomanar, doncs, jo en tinc uns quants, però jo diria que tothom té uns quants. I la qüestió és que la gent sigui fidel als seus gustos i que vagi i participi, perquè al fi i al cap la Festa Major doncs, la fan les associacions, però sobretot la fa la gent que ho gaudeix, la gent que disfruta, la gent que ve de fora. I també demano i crido i s'ha de donar una veu molt, molt important doncs, al civisme. Que hi hagi doncs, diversió, rauja, que hi hagi, doncs, és lògic, però també que hi hagi un equilibri amb tot, amb el comportament doncs, de respecte social i humà, que sigui doncs, per tothom.
Doncs que així sigui i moltíssimes gràcies, Pere, i que gaudeixis molt d'aquesta festa major. Moltes gràcies, vosaltres també, i els igualadins tots, i els forans també, i els que vinguin de més enllà també. Moltes gràcies. En bicicleta o fent castells de sorra passàvem els estius quan érem nens. Per la voreta, allà on el mar s'esborra i sempre perdien els dolents. Ja de més grans, de juny fins a setembre, l'estiu és una rampa d'emocions, de festivals, d'amics que són per sempre, d'amors, de borratxeres i cançons. L'estiu passa de pressa i sembla que s'escapi entre els dits. La sensació i la calor intensa anima el nostre cos totes les nits. Trobar la gent amb qui anaves a l'escola ballant amb les estrelles del juliol. Aquell ambient i aquell nus a la gola quan la tardor ens torni al protocol. L'estiu és llibertat al meu costat, brindant per cada dia que hem vist començar enmig de tanta eufòria. I despedir el sol cantant pel Penedès i ballar amb la lluna fins no poder més, brindant per cada dia que hem vist despertar de nou.